L'estrenem avui. Vull dir que aquestes coses tan complicades, que és el riure. Si no hi ha el feedback del públic, per molt que assagem, les butaques buides no riuen. Per tant, ara ja necessitem escoltar on és el tempo de gag, el segon del riure. A vegades al laboratori, quan estàs assajant, creus que aquell moment serà... I el públic t'està dient que no. Bueno, no passa res, el gag està en un altre lloc i és aquest permís que ens donem, d'escoltar molt el públic ara. I que a vegades quan vens a Barcelona ja amb l'espectacle més rodat, dius, ja puc fer cap per avall. Doncs no, venim això, encara escoltant-vos molt al públic. En aquests moments tot el públic porta mascareta. És una merda. És com... Però ja ens hi estem acostumant, no passa res. Però els riures són molt apagats. Hi ha una mena de barrera que abans d'anar com a espectadora, dius, hòstia, i nosaltres també ens hi estem acostumant. Hi ha una sensació, dius, m'estimen o no m'estimen? Sí. No noto tant els riures forts com abans de la pandèmia, però noto que en el públic que hi ha moltes ganes d'estimar-nos. Bueno, jo ho noto, o ho vull notar. Quan vas creant l'espectacle és com una mena de puzzle desordenat, que dius, ostres, van venint inputs de coses. Jo m'imaginava molt aquest edifici, o sigui, les veïnes, i que no ens haguéssim de presentar vostè aquí, perquè ja ens coneixíem, no? Que dient, hi ha aquesta presentació de dient, aquestes ja es coneixen, no? Perquè a vegades quina relació tenen entre elles. Hi ha aquesta presentació que també mostres la jerarquia, no? La Blanca, que és l'Aristòtila. Aquí hi posa el seny. I llavors hi ha l'Augusta, que sóc jo, que vol assemblar-se amb ella, però encara hi sumem la contraaugusta pobra, que és així. Vull dir que encara és més desastrosa. I volíem també veure com aquestes baralles quotidianes, que en el fons convivim en un bloc de pisos i és com que no la suporto, que no l'aguanto, però que et necessites. Que et necessites. Teva família. Ai, veïna, per favor, si venen a votar, el que sigui. Que ens estimem com a germanes, no ens podem suportar, però hem de conviure. Fins que hi ha aquest segle IX, tot s'ensorra. Tot s'ensorra pot ser que aquest joc que s'ensorra la casa, que ve una guerra, o que se t'ensorra el teu món. I en el cas de l'espectacle, doncs fins i tot elles es troben que han de fugir, elles tres juntes. S'han quedat sense casa, i buscant això, tornant a un nou lloc on poder seguir en el seu cosmos aquest que han creat. Perquè, diguéssim, anem als grecs. Hi havia una vegada, quan abans de la pandèmia, que tot anava d'això, hi havia un projecte amb unes persones concretes, no? Això es va haver d'anar modificant per perquè tothom té d'altres compromisos, no sé què, no sé quants. Llavors, a mi se'm va acudir d'alguna manera aquest espectacle que havíem fet amb el Monti, que es deia Èxode, que el vam fer molt poc perquè no em vaig anar cap al Canadà, al Cirque du Soleil, i es va quedar aturat. I llavors el Monti va marxar i és com que no ens va néixer de remuntar-lo. O sigui, va ser com... I era un espectacle que s'havia quedat allí com... I a mi, davant de la dificultat de que l'Ester marxés perquè tenia l'altre compromís, vaig dir, no farem l'èxode, però tinc ganes de tornar a treballar amb el nan. I d'alguna manera recuperar coses que sí que amb l'èxode parlàvem de la guerra, però en aquest era concretament de la Guerra Civil Espanyola, en el cas de l'èxode. I vam estar parlant de dir, hosti, codirigim-lo. L'atzar ha portat que, a més de dirigir-lo o codirigir-lo, fa de senyora Valenti, no? I és com que s'obre una altra porta de dir que no ens ho qüestionem, perquè és un home, perquè no és una dona, perquè és com dient, és la senyora Valenti, i és així.
el transgènere, que en Pallassos sempre també s'hi ha jugat. D'alguna manera no hi ha més... La senyora Valenti és així i ens agrada jugar-la d'aquesta manera. Al principi em feia una mica de por perquè mai havia fet de contra Augusta, sempre treballo Augusta, germana gran. Però la veritat és que m'ha sigut fàcil. Ja et dic, al principi no sabia ben bé on ubicar-me per dintre d'aquest trio, però m'ho han posat molt fàcil i en realitat és només seguir amb el meu el meu caràcter de sempre, però en comptes d'estar tan puixadeta, baixar una miqueta. Bueno, baixar una miqueta. Bueno, baixar una miqueta vull dir que l'autoritat ja no la tinc jo. Normalment la tinc jo, amb els altres espectacles que he fet. I en aquest cas la tenen ells, però m'he adonat que inclús és més fàcil, perquè és més divertit. Estàs més lliure, pots jugar més, tens molta més llibertat. Clar, amb el número de l'instrucció, que sí que l'havíem fet amb dos homes, i allí jo em recordo que va ser com entendre que jo no era un pallasso, que era una pallassa. Hi havia coses com que de la rutina, que sempre hi ha mastegots i en pallassos, rutina de pallassos, que clar, el Monti feia August, jo contra Augusta, que si em pagava, que el número, l'estructura clàssica és mastegot i una galtada. Hòstia, a mi no em podia pagar. A mi no em podia pagar. Perquè obries un meló dient, hòstia, un pallasso pega una pallassa. I el Monti deia, perquè el número és així ja, però jo no sóc un pallasso, sóc una pallassa. És veritat, hòstia, és veritat. I ara, revisant aquest número, és com que ara som tres pallasses, tres dones. Hi ha una manera que sí que es pot fer, no sé. I és curiós, no?, que em diuen, no et pegues, hi ha un joc d'aquesta rutina. I canvien coses. Ostres, clar que canvien coses. I el que dèiem de les armes, amb el Monti, a l'Èxode, anàvem amb unes pistoles, unes escopetes, que eren de fusta, però eren escopetes, eren armes. Sí, el casc i tot. El casc era de veritat. Aquí no, aquí elles, perquè ja partim també d'un poema de la Maria Mercè Marçal, que ens dona joc a jugar amb elements casolans, elements com pot ser unes escombres, com pot ser uns coladors, com pot ser... Clar, i el casc ja és un colador. Per tant, és que és tot un altre món, perquè d'aquesta manera també expliquem que la guerra és cosa de tios. Qui fa la guerra? Bastant els tios, i és un negoci. Tot gira al voltant dels diners, és un negoci. Per tant, aquí és aquesta també la visió que podem donar. Que d'altra manera l'altre ja entrava molt en el món més masculí, que és bàsicament el de la guerra. Clar, és d'home. Sí, és un altre... Clar, jo no he sigut mai home, però... Mai de la vida. Però sí, no ho he sigut mai, no sé. Però algun dia... No, vull dir que... No, a més és molt curiós. És que quan el transformisme així, jo no sé per què, però en pallassos sí que s'ha fet molt, no? Que un pallasso home es transverteix. Charlie Rivel va fer la cantant d'òpera i és còmic. Que una dona pallassa, una pallassa, una còmica, es vesteixi d'home, no és còmic. És morbós, és no sé què, però no fa riure. Que ja ho treballaré, no tinc tesi, no sé per què passa. Per tant, és com que com a pallasses sempre juguem la nostra feminitat, perquè és la nostra arma, la nostra manera de ser còmiques. I a més amb el nostre caràcter, que diferent és ella, amb la seva complicitat, jo amb la meva, que no reprodueixo cap estereotip masculí, perquè no funcionaria. No puc ser un pallasso, no em funcionaria. Hi ha pallassos que sí que poden emmirallar-se en pallassos masculins, o que agafen l'estereotip. L'arquetip del pallasso està més marcat. La pallassa te l'has d'inventar. Quan jo m'invento, ella s'inventa, totes les pallasses ens inventem molt més que els homes, que tenen molt més històric, tenen tota la història.